Aquesta és una de les imatges més repetides aquests dies a la Festa Major de Sants. Barcelonins i turistes aprofiten les vacances per visitar els carrers decorats. Una cosa típica d'aquí que no coneixíem i bueno, me está alegrando mucho todos los monumentos que están montando. Bastante bonito y original, de verdad que sí. Les comissions de festes han programat més d'un centenar d'activitats. Aquest taller de figures de fang n'és només un exemple. Estic fent un bol de fang, clar, al carrer Alcolea i pues, les festes van bé, aniré tots els dies. Jo em passo molt bé, sóc una nena més, o sigui, vaig a la guerra de confeti, en tiro a neix, vaig a les d'aigua, d'escuma, ara m'he estat pintant també, que les han donat un diploma, passant, pues, aprofitant totes les festes, tot el que sigui per les canalles, molt bé. Els més grans també han pogut demostrar les seves habilitats, en aquest cas amb un concurs d'all i oli. Li costa molt lligar-se, eh? Com més coses li correu, pitjor. Només all, i ou, i oli. No, all, oli i sal. Punto. Sants sempre reserva un espai per les tradicions catalanes com aquesta trobada de sardanes. Però no serà l'única, perquè encara queden molts dies per disfrutar de la Festa Major del barri.